Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Només parlaré 5 minuts en nom de la secció d'Economia, que en teoria, com posa aquí, és coorganitzadora d'aquest cicle, però ja sabeu que el cicle realment l'ha organitzat l'associació APARA i, per tant, agrair-los la seva tasca. A mi, per això, algú podria dir bueno, que hi pinto aquí la secció d'Economia. Bé, jo abans ho comentàvem, fa molts anys, vaig fer d'urbanista i tota la vida he pensat que això de la pluridisciplinaritat és absolutament necessari, no només per l'urbanisme, però també per l'urbanisme. I per tant, avui estic content, entre altres coses, perquè a la taula hi ha un economista, però els que heu vingut a les altres dues sessions recordareu que quasi bé tots van parlar d'economia. Evidentment, el tema del turisme no es té de tractar només pels economistes, però també pels economistes. I, evidentment, pels arquitectes, i, evidentment, possiblement pels sociòlegs, i possiblement per altres disciplines. Per tant, res més. Jo simplement agrair als organitzadors aquesta sèrie de jornades que ens han fet tractant aquest tema tan important i agrair al públic la seva assistència. Gràcies a tothom, al Josep Maria Carreras, per l'amabilitat de donar-nos aquest espai i als ponents que han vingut avui. Aquesta nit tenim la tercera i última ocasió de parlar d'arquitectura i turisme, Barcelona Supermodel. El primer debat vàrem començar parlant de patrimoni, el segon debat hem parlat de l'espai urbà, el carrer, les places. I avui tenim aquest títol una mica críptic, aparentment, no? Dissenyar el turisme és una pregunta. Doncs això ve motivat perquè moltes vegades en aquests últims mesos, quan s'ha parlat de turisme i del problema del turisme o la possibilitat, les oportunitats del turisme, sempre ha anat lligat a una altra expressió ben coneguda i molt utilitzada, que és el model de ciutat, no? Aleshores, és evident que el model de ciutat i el model de turisme van d'alguna manera lligats, sobretot en una ciutat com Barcelona, que mai no ha tingut cap mena de problema a replantejar-se a si mateixa, a replantejar-se les seves estratègies, i el turisme en els últims anys ha pujat molt com a força que pot tenir influència sobre l'esprit, si no directament a la política, del planejament o de la visió de ciutat, a nivell de com es viu la ciutat, com es veu la ciutat, i planejament tan general com de situacions molt concretes. Doncs avui parlarem amb aquests quatre ponents que tenen molta argumentació d'aportar a la discussió i comencem amb l'Eduard Bru, que és arquitecte i professor, ha sigut professor de l'escola i encara ho és, perdó. I doncs només una recomanació, els 15 minuts tallaré a tothom perquè volem que hi hagi debat, aleshores estic segur que fins i tot sereu més breus en les vostres aportacions. Endavant, professor. Moltes gràcies. Sí, no? Moltes gràcies. Bé, jo tinc que dir que sí que sóc professor, però no sóc en absolut expert en turisme. I acceptat l'amable invitació de l'Ateneu, del qual sóc membre molt orgullós i usuari assidu. I acceptat, primer perquè és l'Ateneu que m'ho demana, per les persones que m'ho han demanat, pels companys de taula que sabia que tindria, dels quals espero aprendre molt. Dic aprendre perquè, efectivament, jo no sóc expert en aquest tema, amb la qual assumeixo doncs, una actitud, diguem-ne, naïf, amb la confiança que potser pot servir d'algú aquesta no expertesa en el tema. Per tant, demano d'antuvi perdó per la lleugeresa garantida del que ara mateix diré. Jo recordo la primera vegada que vaig problematitzar, per dir-ho així, la idea de turisme, va ser llegint uns dels llibres que l'Oriol Buigues feia als anys 60, no sé si era contra una arquitectura adjetivada o una cosa d'aquest tipus, que on defensava la forma de vida
i com a arquitecte les conseqüències respecte a l'ocupació de l'espai, la forma de vida més lliure que els visitants, llavors potser no es deia tant turistes, però diguem de turistes, que els visitants sovint adopten. I ell, d'alguna manera, doncs suggeria que es podien aprendre coses, no? D'una manera d'utilitzar l'espai potser no tan codificada, no tan prefabricada, com d'aquell que d'alguna manera ja s'ha identificat amb una determinada d'ús repetitiu d'aquest espai. No? Llavors el turista, segons Buigas, jo crec que pensava més que en la ciutat, pensava més aviat en la costa, com estiuejant de Cadaqués i llocs semblants, doncs jo crec que pensava com els visitants podien orientar o podien desvetllar altres maneres d'utilitzar aquells pobles turístics de la Catalunya dels 60, dels 70, etc. Jo he fet un exercici mental de fer un trasllat a la ciutat, no? A la ciutat en concret Barcelona, no? I pensar realment els turistes ens ensenyen quelcom respecte a l'ocupació de la ciutat, a l'ús de fruit de la ciutat, a la manera d'estar a la ciutat, i no m'he contestat res determinant, no? El que sí que noto és que probablement sigui un ús diferent i que aquest ús no necessàriament és clarament harmònic respecte a l'ús habitual, és a dir, l'ús d'espai públic, per anar a un terreny comú. No? L'ús d'espai públic en determinats moments doncs, pot ser bastant diferent al que pot fer servir un turista del que pot fer servir una persona que té un ús quotidià, o encara que ho sigui quotidià, que està familiaritzada o no amb aquest espai. Això és bo o és dolent? Depèn. Jo intentaré no donar opinions terminants, entre altres coses, perquè no les tinc. És veritat que tots, en una determinada visita d'un museu, ens hem sentit incòmodes en quant masses de visitants et pertorben una visió amb una seqüència, diguem-ne, estàndard de les coses, no? En tant, és com una pressió que si tot físicament et pot arribar a destruir una determinada línia de contemplació, un determinat projecte de contemplació d'aquell projecte. Igual pot passar també en un espai públic com una plaça, no? Hi ha moments que una determinada plaça que està organitzada per una determinada manera d'estar, doncs queda difícil, molt hipotecada per la densitat, per la assiduïtat de la presència de grups de visitants aquí, amb la qual cosa això altera la qüestió. És gravíssim. Jo no m'he trobat en situacions gravíssimes, però potser no estaria de més anar-hi pensant. En tant, Barcelona és una ciutat que per ara va progressant amb aquest caràcter turístic, doncs és millor posar primer, en aquest cas, millor posar primer la bena que la ferida. No? Que no tinguem que arribar a constatar que efectivament tenim problemes, jo no diria convivència, però sí problemes potser de confort, de confort urbà que el ciutadà no té per què patir-los. També és veritat que el turista també ha de ser ben acollit, amb la qual cosa aquí podia haver-hi un problema de disseny que potser estaria bé afrontar-lo abans de que l'afrontem perquè hi hagi un problema, sinó per un raonament, si és que algú comparteix això que estic dient jo. No? Llavors, el Buigas deia una cosa interessant, que no sé si té transposició, quan deia, bueno, i què passaria si sempre visquessin com turistes? O si els turistes es quedessin aquí, no? Això també té una transposició al present i a l'escala urbana gran, no? En tant, cada cop hi ha, o fins ara, no sé si canviarà, cada cop hi ha més classes passives, cada cop ens jubilem més d'hora i cada cop ens jubilem en millors condicions, tenim més hores de fruir de l'espai públic. I potser l'hora, el moment de fruir de l'espai públic de la persona que no té una feina urgent, de la que sí que té una feina urgent però li agrada, encara que només sigui, passar per aquest espai, a travessar l'espai públic, no? Doncs és diferent, i no diguem la de turista. És a dir, que potser sí que ens podíem professionalitzar una mica més amb la contemplació de la diversitat d'usuaris que pot tenir l'espai públic. En tot cas, jo clarament
sóc partidari, com tants col·legues, no sóc gens original, per la barreja, no? La barreja no tan sols en termes de turística, sinó en molts altres termes, no? Amb evitar els guetos, evitar els reductes, no? Amb la qual jo crec que si hi ha efectivament una feina a fer que podia ser avançar-se una miqueta al futur respecte a relacionar el turisme amb la vida quotidiana, a mi em sembla que el nord tindria que ser no la diferenciació, la selecció, sinó aconseguir una barreja, que no és fàcil, en tant els tempos, les maneres d'ocupació de l'espai, les densitats, són diferents. No? És un tema interessant. De tot això, hi ha alguna cosa que em preocupa? Sí que em preocupa, clar que em preocupa. Hi ha una cosa que em preocupa moltíssim, que és el que pot determinat turisme col·laborar a una cosa que realment m'horroritza, que és la gentrificació, per dir-ho d'alguna manera, la gentrificació de l'espai públic. Hi ha una evident i progressiva augment del poder de determinats capitals que van rascant d'allò que és públic. Seria llarg d'explicar, però crec que ens podem entendre. No? Hi ha una certa privatització, si no de facto, de jure o expectant, de l'espai públic, donat el desequilibri que aquests darrers anys de crisi han produït entre el que era una graduació de les rentes molt més contínua a uns salts brutals de rentes. Jo, que aprofitant que està aquí l'Albert Civit, li preguntaré directament què ha passat amb tots els magatzems que els usuaris de grans iots volien establir al Port de Barcelona, al costat del passeig, no sé, es deia Nacional, no sé com es diu, el passeig al costat on ells volien establir una mena de baluernes per guardar els estris dels iots que estan immediatament després a l'aigua. Aquestes baluernes corrien el perill seriós de tapar-nos bona part de la vista que tenim respecte a l'aigua. Això va passar per una comissió de qualitat de la qual jo sóc membre i es va retirar sobre la marxa. I no sé què ha passat. I la cosa no era vol a dir, no? Es va retirar in situ. I llavors a mi m'ha quedat aquesta sensació inquietant, inquieta i inquietant. No? Per tant, sí, si alguna cosa em fa, crec, posar-me en guàrdia, és bàsicament aquesta. No el turisme estàndard, que sí que hi ha el problema de com aquestes masses, com el que he dit abans, negocien l'espai amb els ciutadans de les ciutats, sinó algú més gros, diguem-ne, que és com els poders econòmics de determinades capes, no ja turístiques, sinó determinades capes que viuen en un món per ells globalitzat i que utilitzen diverses capitals, com que utilitza un pied-à-terre, no? Això, tal com està evolucionant lamentablement l'estructura econòmica del món i l'estructura política del món, això sí que podria ser no greu, gravíssim. Gràcies. Bueno, moltes gràcies a Eduard Bru per la seva intervenció i passem directament la paraula a l'Albert Civit, arquitecte i gerent d'Hàbitat Urbà de l'Ajuntament de Barcelona. Endavant, gràcies. Gràcies. Amb el teu permís, Eduard, que et contesto al final i així ho intentaré lligar amb alguna de les coses de les quals parlaré. Aviam, jo quan, és curiós perquè començaré com l'Eduard, jo quan vaig arribar, jo tampoc soc un expert en turisme, quan vaig arribar a la gerència, jo primer vaig començar sent gerent d'urbanisme i després a la meitat de la legislatura actual vaig passar a gerència d'habitat urbà, però quan vaig arribar a la gerència d'urbanisme jo no pensava que em trobaria amb un problema que es digués turisme. És a dir, jo crec que fa 4 anys, el 2011, cap de nosaltres hi havia problemes de turisme a Ciutat Vella, estaven molt concentrats a Ciutat Vella i sí que tenia consciència de que Ciutat Vella doncs s'havia de fer temes del pla d'usos, etc, etc, però el problema turisme així en general no estava dintre de les meves de l'agenda, i escolta, entraré a l'Ajuntament i em trobarem un problema que es dirà turisme, no? Per tant, no, és curiós, és una cosa que no m'imaginava en aquells moments i que a poc a poc, ara tenim un problema que es diu turisme, i per tant per això estem fent debats com els que estem fent aquí i ens marquen l'agenda de la ciutat. De totes maneres, descrivim una mica el fenomen, 4 dades, És a dir, Barcelona té avui 27 milions de turistes a l'any, 27 milions de turistes a l'any. D'aquests 27 milions de turistes, la meitat dormen a Barcelona i l'altra meitat no dormen a Barcelona.
també això és important saber-ho. Per tant, hi ha 13 milions que passen com a mínim dos nits a Barcelona i n'hi ha 13 milions que venen de fora i visiten la ciutat un dia, inclosos també la gent que és del país, no només estrangers, sinó la gent que viu a altres ciutats de Catalunya o de la resta d'Espanya, i també inclosos els que venen en creuers. Aquests compten com a gent que no dorm a Barcelona. Dels 13 milions que dormen a Barcelona, també heu de saber, i això potser us interessen aquestes dades, que n'hi ha 7,5 que dormen en hotels i n'hi ha 7,5 que no dormen en hotels. Dormen o bé en cases particulars, o bé en albergs, o bé en aquesta fórmula d'habitatges d'ús turístic que avui sabeu que està aturat. També perquè us feu una mica a la idea. Per tant, només n'hi ha 7,5 que dormen en hotels, els altres no. D'on venim? Venim de lo que jo anomeno 20 anys de producció de turisme. El turisme a Barcelona comença l'any 92 amb el tema de les Olimpiades i des de l'any 92 fins fa pràcticament 4 anys ens dediquem tots a promocionar el turisme i tots a produir el turisme i a fer-ho d'una manera despreocupada. És a dir, tots prenem decisions en relació a apoyar aquesta ciutat d'una forma de promoció. I, per exemple, tots prenem decisions de col·locar equipaments a Ciutat Vella perquè creiem que Ciutat Vella se'ns cau i, per tant, tots apoyem decisions de col·locar equipaments a Ciutat Vella i, a més, tots prenem decisions d'alliberar les platges perquè considerem que les platges són elements que han d'estar integrats en la ciutat i tots prenem decisions que, a més, són ben rebudes per la resta dels urbanistes internacionals en la mesura de promocionar la ciutat, de fer-la més agradable pels que viuen aquí, però també pels que ens visiten a fora. Per tant, ens estem 20 anys fent polítiques de producció del turisme. Tot d'un plegat ens adonem compte que la bola ens passa per sobre i diem, ostres, aquí en aquestes decisions hi havia efectes negatius que no havíem tingut en compte. Ostres, hem passat un cert llindar i tota aquesta promoció que havíem fet, tota aquesta producció que havíem fet, ara ens comença a fer-nos sentir incòmodes. Ens donen poc confort, no? Que és aquesta paraula que abans l'Eduard deia. I, per tant, comencem a reaccionar a la contra i això és tot just fa 4 anys. Fa 4 o 5 anys. Podria haver hagut alguns indicis amb el Pla d'Usos de Ciutat Vella l'any 2010, però comencem a veure que això... I, per tant, ostres, s'ha de reaccionar a un efecte que hem anat treballant durant 20 anys. Bueno, aquest és el repte que ens hem trobat i aquest és el repte que tenim tots. No? Jo crec que en aquest sentit és molt important que aquesta reacció sigui una reacció compartida i que aquesta reacció sigui una correcció que construïm entre tots. De fet, sabeu que nosaltres estem intentant promocionar, i la jornada d'avui, per això hi venim, tota una sèrie de diàlegs amb la societat i de pactes amb la societat per veure realment com hem de reaccionar en aquest sentit. No? Aquests últims 4 mesos hi ha hagut una sèrie de debats molt intensos, amb 3 grups de treball, amb 135 persones del món privat, del món públic, del món veïnal, del món de l'acadèmia, de grups polítics, per tal de discutir i per tal de començar a muntar unes bases del que nosaltres volem anomenar un pacte local, diguem-ne, sobre els temes de turisme i per veure com s'ha de reaccionar en funció de tot això. Aquestes conclusions estan penjades en les webs municipals i us invito a conèixer-les perquè els resultats són realment, diguem-ne, doncs, substanciosos de veure. No? Hi ha aspectes que generen impactes positius, impactes negatius, ara no m'entretindré, diguem-ne, no? Però el llistat d'impactes negatius que apareixen a data d'avui i que, per tant, no apareixien quan es va fer el pla de turisme fa aproximadament res, només 6 anys, són bestials, no? Massificació, concentració, tensió en els usos de certes zones, pèrdua d'identitat, increment d'incomportaments incívics de conflictes de convivència, incomoditats i efectes col·laterals del turisme per als residents, percepció negativa de la ciutadania. S'ha de reaccionar, és evident, s'ha de reaccionar i s'ha de reaccionar amb força. Jo crec que hi ha una novetat, que és que aquest pacte que s'intenta fer es vol fer establint diàleg amb la societat, que el primer pacte que tenim de turisme és un pacte molt fet internament per part de l'Ajuntament perquè precisament estàvem amb la dinàmica de promoció i en l'edat de producció.
Ara estem en una dinàmica contrària d'aturar aquesta bola que ens ve i, per tant, és important que en aquest nou pacte, que fins ara no hi havia hagut, doncs s'inclogui a la societat i s'inclogui a tots els participants, i això, diguem-ne, és una mica el que s'està intentant fer. D'aquestes jornades que es van produir entre el mes de gener i el mes de març, en sortien set coses a fer, no? Us les llegiré molt ràpidament perquè em sembla que és bo il·lustrar-ho, no? Un, gestió intel·ligent dels fluxos turístics a la ciutat. Crec que amb això tots estaríem d'acord, no? Tenim problemes de concentració en determinats punts i hem de fer una gestió intel·ligent d'aquests fluxos. Reducció dels impactes negatius, abans us en deia alguns, no? com a tema predominant. Regulació de les activitats turístiques i de les activitats incíviques, no? I aquí hi ha algunes coses que ja s'han començat a fer. Nous models de governança i de finançament del turisme, amb el tema de les taxes turístiques, que sabeu que també aquest és un tema a promocionar. Foment de la identitat de Barcelona, això fins fa molt poc ens preocupava i ara ens preocupa, i és com a conseqüència del turisme. El turisme anul·la la identitat. Distribució més equitativa i transversal dels beneficis que genera el turisme i sensibilització sobre els beneficis del turisme, això explicat pels mateixos veïns que intervenien en les jornades. No? Bueno, insisteixo, aquest era un problema que no existia en la ciutat fa 6 anys i que avui, diguem-ne, marca l'agenda de tots els polítics i segurament marcarà l'agenda de la futura campanya electoral que tenim a veure. És inevitable, ara quan prenem decisions respecte a temes urbanístics o a temes, i de fet ja ho estem fent, hi ha temes, per exemple, d'espai públic com el que parlava l'Eduard, és inevitable fer la lectura aquesta i introduir aquest vector dintre de les decisions. I al meu entendre és algo que des de fa 2 i 3 anys estem començant a fer amb totes les decisions. L'Eduard ha posat un exemple, és a dir, el tema de l'ocupació de l'espai públic, que tampoc era un tema que preocupava en excés, diguem-ne, fa 5 anys, avui està a l'hora del dia. Hem hagut de fer una ordenació singular de terrasses que el que ha fet ha sigut unificar els 10 criteris que hi havia diferents dins de la terrassa en la ciutat i estem, diguem-ne, sent molt restrictius en l'ocupació d'aquest espai públic, o el cas que ell va viure amb la col·locació d'uns pallols, diguem-ne, del Port Vell en un lloc on no tocava i que, per tant, efectivament, després de les conclusions de la Comissió d'Arquitectura es va suggerir en el promotor que aquests pallols els tragués, cosa que evidentment va fer. No? El treball en l'espai públic, el treball en la regulació i en les ordenances, tant nostres com la de la Generalitat, el treball en l'exercici de l'autoritat, i en aquest sentit, doncs, segur que coneixeu el cas dels habitatges d'ús turístic o el cas, diguem-ne, dels souvenirs, estem intervenint o estem intentant intervenir amb autoritat, diguem-ne, en aquest vector, o d'altres coses. Hi ha un tema que em sembla capdalt, urbanísticament també, que és el tema de la desconcentració de les noves centralitats. Aquest és capdalt. Abans posava l'exemple de Ciutat Vella, diguem-ne, fa 10 anys vam prendre la decisió de posar tots els museus a Ciutat Vella. Tothom li va semblar perfecte, però és que ara tots els turistes van allà. Podent hem de treure algun. I aquestes són decisions urbanístiques i decisions de ciutat que provoquen, diguem-ne, descentralització. Una altra decisió que hem de prendre, Barcelona ja no només és Barcelona, Barcelona és l'àrea metropolitana. No estem parlant de la Barcelona d'un 1,5 milió d'habitants, estem parlant de la Barcelona de 3,5 milions d'habitants. Com juguen els municipis adjacents en el tema del turisme? Com aconseguim que els nostres municipis de l'àrea metropolitana, diguem-ne, també provoquin fluxos turístics, no? Són temes. El tema de l'esplanada dels museus, per exemple, no? Que no hem aconseguit recolzament polític per tirar-ho davant, bueno, treure part dels museus, treure atenció, portar-la cap a Montjuïc de Ciutat Vella, doncs és algo que també ens ha d'ajudar a generar noves centralitats per, diguem-ne, millorar el tema dels fluxos. Un últim apunt. També pot semblar que estem molt malament, però dintre de l'àmbit de les ciutats, diguem-ne, que pesen en el món turístic, i sabeu que Barcelona en un rànquing mundial podria estar sobre la 11a, 10, 11, Barcelona ostenta, diguem-ne, el certificat Biosfer.
de turisme responsable. Aquest és un certificat que es renova cada 3 anys, que tenen molt poques ciutats en el món, sembla que són 6 o 7, i que és donada per la màxima autoritat amb el món del turisme. Bé, hem de millorar coses, hem de fer moltes coses, hem de canviar, hem de rectificar tots aquests impactes negatius que fins fa un temps no existien, i això tampoc es fa en 2 dies ni en 2 anys, és un de treball. Vam generar tot el que tenim ara en 20, ara no ho corregirem en 2 o en 3, això que ningú s'ho pensi, diguem-ne, però estem en un nivell, diguem-ne, bastant acceptable de qualitat, tot i que, evidentment, insisteixo, hi ha impactes negatius que s'han de corregir. Molt bé, gràcies Albert Civit. I continuem amb el professor d'Economia del Treball de l'Universitat de Barcelona, Albert Recio. Endavant, Albert. Moltes gràcies. La veritat és que suposo que deu ser raro, estrany, que un especialista en Economia del Treball parli d'un tema urbà. Passa que jo, a part de la meva activitat docent i investigadora, porto molts anys treballant en moviment veïnal a la ciutat, i això m'ha fet que, una mica com el Mater, també m'hagi interessat per temes d'economia urbana i sobretot per la dinàmica del, diguem-ne, del que en diem l'evolució del capitalisme. No? La primera qüestió és que a mi em sembla que efectivament no hi ha un model a Barcelona. Jo crec que, ho he explicat ell també una mica, jo crec que ara més les crítiques, hi ha molta gent crítica amb l'Ajuntament que diu aquí hi ha el model. Jo crec que el model Barcelona s'ha anat fent sobretot per la falta d'un model pensat de ciutat. No? Era una ciutat industrial, la indústria va caure i es van intentar fer coses. De fet, la mateixa operació olímpica, en el fons, quan analitzes, era bàsicament una operació immobiliària, que jo crec que d'això sí que en parlaré, promocionada pels mateixos els que tenien territori en la Vila Olímpica i que portava molts anys, abans de les Olimpiades i abans de l'època franquista, promocionar el pla de canvi de la Ribera, que era un pla pensat per donar valor urbanístic a instal·lacions obsoletes industrials. No? I el que va passar és que, de fet, si us recordeu, un dels problemes que tenia Barcelona, inclús a les Olimpiades, és que no tenia hotels. Això volia dir que no hi havia un pla prefabricat. No? El que passa és que la cosa va sortir bé, no? I el resultat ha sigut aquest creixement del turisme, que com aparentment és un èxit. No? Jo crec, a mi m'agrada destacar els elements estructurals que em sembla que hi ha al darrere. Jo crec que una part d'aquest èxit del turisme té que veure amb el canvi del model de transport. Eh? I té que veure amb el canvi del model de transport, amb si li volem posar un nom, Ryanair. No? Ryanair ha generat la possibilitat de transportar molt, de forma molt barata, i això és el que genera aquest flux continu de turistes que arriben a la ciutat, que arriben per fer una festa, que arriben per raons diverses, no? I, però que n'arriben molts. No? Llavors, és interessant perquè jo crec que el model de turista, si ho mirem des d'una altra perspectiva, és un model absolutament ecològic. O sigui, el de la biosfera és una conya, però és un model totalment impossible, insostenible. El que passa és que la indústria aèria ha aconseguit que no es clavin taxes i control de contaminació en aquest transport. Llavors estem permetent que la gent viatgi molt i amb un cost molt baix, generant un altre tipus de problemes que ens acabarà passant factura i que en algunes de les parts del planeta ja les està passant. No? O sigui, jo crec que és un clar exemple d'una activitat depredatòria que per això ha crescut tant. No? Si el transport segons no en tindríem tants. Curiosament, a Barcelona, a més, ara tenim una altra part de l'èxit que també ha sortit, que són els creuers. No? Encara que aquest any ha baixat una mica, encara som els líders al Mediterrani en creuers, i resulta que hem descobert que mentre sempre la primera gran problema de contaminació local són els cotxes, ara els creuers estan afegint un problema de contaminació greu pel tipus de carburants que utilitzen i pel fet que els creuers, inclús aturats al port, estan generant energia. No? O sigui, per tant, aquí tenim un problema, eh? Un problema que també al final és de contaminació de ciutat, però és un problema que és planetari. La segona qüestió que a mi em sembla que és crucial per entendre, i el que jo crec que és més preocupant, perquè s'ha parlat de coses que són importants, no? I s'ha parlat de temes de confort i tal, que importen molt a la vida de la gent. Jo
inclús de vegades amb companys del moviment veïnal, sobretot els de Ciutat Vella, dic, heu passat de... sou solidaris amb la immigració pobra i sou quasi xenòfobs amb la immigració, amb el turista, que és un immigrant a temps parcial. No? Però jo crec que darrere el que més preocupant per mi és el paper que sempre tenen a tota l'economia urbana la busca de rentes, de rentes immobiliàries. No? De fet, jo crec que no podem entendre el desenvolupament de la ciutat sense entendre els models d'interessos especulatius que hi ha al darrere. I aquí és on el tema turístic comença a ser més preocupant. Curiosament, aquest ha sigut un país i una ciutat que en el període anterior de creixement vam tenir una construcció d'habitatges com no tenia cap país del món, i si ens fiquem a 2006-2005, un dels majors problemes que tenia una part de la població, la jove, que era la que té problemes d'habitatge, era l'habitatge. O sigui, estàvem en una economia que produïa habitatges, però que tenia molta gent problemes d'accés a l'habitatge. Després, amb la crisi, aquest problema d'accés a l'habitatge s'ha traslladat a problemes de desnonaments, una nova base al problema d'habitatge. I el que està aterrant més el turisme és el fet de que l'ús del sol que es fa a partir i l'ús dels habitatges que es fa a partir d'hotels i que es fa a partir d'apartaments turístics, pot generar un altre, està generant en alguns barris molt concrets, molt evident plasmat a Barceloneta, un procés d'expulsió de la població, però no és per gentrificació, no és perquè vagin ric, sinó perquè la transformació d'un habitacle al centre, d'un habitacle de lloguer que paga un lloguer a un apartament turístic que renova durant, augmenta 5 vegades la renta, o la transformació d'un espai en un hotel que té més renta que una altra activitat, genera tensions importants. No? Jo crec, per tant, que des del meu punt de vista, des de l'òptica de ciutat, i per això les propostes d'expandir el turisme i de treure... Jo crec que hi ha una part que és bona intencions. Jo també he viatjat, també soc turista, i he viatjat, i a més és com sóc una persona, un turisme una mica especial, m'he anat a veure barris d'aquests que no hi van mai els turistes. I en general, encara que tu intentis expandir, al final la visió, el turisme també té a veure amb una visió cultural, amb una, el que un ha vist d'una ciutat i un va veure allò que pensa que era una ciutat. No? Tinc inclús, a mi em va passar, inclús fa anys, estava a Londres i volia anar a veure l'Eastend, quan encara estava en plena... encara no havia començat tota la Canary Wharf, anava passejant amb un mapa, que m'agraden molt els mapes, amb la meva filla, que tenia 10 anys, i va venir un veí i em va dir, vostè s'ha perdut, vol que l'acompanyi a sortir del barri. No? I quan li vaig explicar que no, que venia a aquell barri, l'home va estar contentíssim, el millor barri de Londres, bueno, lo típic de tot. Però jo crec que, a part de que jo crec que això és un wishful thinking, però és una cosa que funciona poc, o que finalment tindrem els turistes visquent en segons quins barris, però on es produeixen les concentracions és a les zones. A més, hi ha el perill d'expandir un altre cop problemes habitacionals a barris que ara ja en tenen uns i en poden tindre uns altres. I per tant, a mi em sembla que l'altra qüestió del turisme que també ens importa és que quan un analitza l'estructura de la ciutat i analitza els grups, els lobbies que funcionen, a més a més, aquest tema genera uns lobbies que són molt concrets, que estan molt ben organitzats, amb entitats que aparentment són respectables i que fan coses, i que a més el que també aconsegueixen rendes, perquè sobretot amb el finançament d'eventos, com per exemple aquests dies s'ha celebrat el tenis, el campionat aquest de tenis, i quan la majoria de la ciutat d'entitats petites estan vivint, doncs l'Ajuntament es gasta 4 milions anuncia un acord de 4 milions d'euros, suposo que en 4 anys, per pagar un campionat de tennis que és una cosa absolutament minoritària, no? Però és minoritària a favor de les èlits. I la justificació d'aquests desviaments de fons, activitats d'aquest tipus, és sempre que això genera moviment, que genera turisme. O sigui, que jo crec que hi ha un problema, des del punt de vista tenim un problema d'ús de l'espai, però no només de l'espai comú, sinó també un problema d'habitatge. Barcelona segueix tenint
un greu problema d'habitatge lligat a la crisi, i l'expansió del turisme pot generar un altre problema d'habitatge, perquè de fet està generant més és una compra, aquesta sí, de gentrificació d'habitatge de luxe al centre de la ciutat, i això sempre acaba tenint efectes. Les especulacions comencen en un lloc i es generen cap a altres espais. No? L'altre tema, el tema ambiental, clar, això se me preocupa molt poc. A mi personalment, i treballo també amb economistes, no és la meva especialitat, però treballo amb bons economistes ecològics, i el tema de l'escalfament del planeta és un tema important. I per tant, generar una activitat industrial, una activitat que acaba generant uns impactes mediambientals potents, ja no parlem dels espais naturals. Inclús fixeu-vos que una part de la gestió d'aquests fluxos ja pot acabar passant el que ja ha passat al Parc Güell. No? Com tenim uns fluxos excessius, fiquem tarifes. No? Aparentment, sempre es busca un sistema que els veïns de Barcelona, és molt complicat, s'ha fet, diguem-ne, perquè pocs veïns de Barcelona, però aparentment jo puc seguir entrant en Parc Güell gratis, però fixeu-vos que això genera una complicació amb l'accés amb altres espais. Si aquest model es genera i ja hi ha plans de dir, doncs això del Parc Güell anirem tancant la ciutat amb espais on ja no és la ciutat, és una ciutat trossejada. Jo fa anys que estava treballant un llibre, estava llegint un llibre sobre la pobresa, i d'un autor americà i explicava les barreres físiques. No? Bueno, doncs jo crec que la gentrificació també acaba sent, finalment acabarem amb barreres físiques. De fet, el Parc Güell, on jo de petit hi anava a jugar, ara ja és una barrera física per molta gent. No? Segurament justificat, segurament hi ha un problema de pressió que genera aquest nombre. No? I jo crec que finalment l'última cosa és que aquest procés de pressió turística immobiliària també té efecte sobre altres activitats de la ciutat. No? Ho hem vist els últims mesos amb el tema dels comerços significatius. El valor que té, l'especulació també ha acabat fent fora comerços que a més eren el nostre hàbitat urbà, el que jo em passejava pel carrer dient això és un museu al carrer. No? Pues aquest procés, a més, pot acabar perquè sempre quan les coses hi ha boom, tothom diu això ho tenim que continuar el boom. Bueno, penseu en el boom immobiliari. No? També hi va haver un moment que quan alguns economistes deien escolti, això s'acabarà parant, i inclús el Banc d'Espanya no, això no augmenti. No? Pues possiblement jugar a que aquesta ciutat sigui una ciutat creixentment turística, i a més, si mires les dades, no sé, de les dades poques que tenim de l'Ajuntament, de, per exemple, evolució de l'ocupació a Barcelona, és evident que no hi ha un monocultiu, però hi ha un creixement molt fort d'aquesta activitat que en pot traient d'altres. També jugar, quan un juga una carta molt forta, és més fàcil que l'acabi perdent que quan un diversifica el risc. No? I per tant, jo crec que el replantejament té que ser no de pedaços, sinó de pensar de futur, comptant aquests aspectes. No? I crec que aquests aspectes necessàriament al final acaben portant a una certa, no només regulació dels moviments, sinó també a una certa contenció de l'activitat turística a la ciutat. Gràcies, Albert. I ara, Maria Robert de Ventós, que és catedràtica d'Urbanisme de l'Escola. Bon dia. Sí? Hola, bona tarda. Bueno, jo quan l'Alessandro em va demanar que parlés en aquesta taula vaig fer el que faig sovint, que és buscar unes quantes imatges, en aquest cas que tenen que veure bastant amb la meva experiència personal. Jo sóc filla del turisme, els meus primers records estan vinculats a l'impacte enorme que va tenir el turisme de sol i platja a la Costa Brava, en concret a Sant Martí d'Empúries. I després també una cosa que acostumo fer, que és pensar, bueno, és una ocasió per pensar què podríem fer a Barcelona d'una manera desordenada, perquè no estic vinculada a cap institució que es dediqui a la política, però bueno, en el fons l'urbanisme té molt a veure amb la política, per tant, això és el que he intentat fer. A veure si m'aclaro. Un segon, he d'apretar aquí o aquí? Voldria dir dues coses abans de començar. El turista és un visitant excepcional perquè ni vota ni paga impostos.
I dos, el turista, ell es canvia, com diuen molt bé els antropòlegs, des de Lévi-Strauss fins a tots els altres, que no citaré, però vull dir, ell es canvia amb el viatge, però també canvia l'indígena. Per tant, això ho hem d'entendre, és així, i en aquest cas no només canvia la persona, sinó canvia la ciutat. És un fet, són dues dades a tenir en compte i ja està. No? Vull dir, hem de ser conscients de que el nivell de turisme que tenim a Barcelona està canviant la ciutat i, per tant, ho hem d'acceptar o no, no? Però després m'agradaria també recordar un altre tema, i és que a les ciutats les coses tenen uns temps molt llargs, les idees tarden molt a materialitzar-se, un projecte urbanístic pot tardar 100 anys a fer-se real, i sovint els desitjos acaben sent realitat. Vull dir, el 92 es volia turisme, es volia publicitar la ciutat, ho hem aconseguit. Quin hauria de ser el desig pels propers 20 anys? Aquesta seria la pregunta que m'agradaria contestar. Entre aquestes dues imatges hi ha 10 anys. No? Aquesta imatge tan intrigant, que va durar molt pocs dies, és el poema de Pere Jaume, que es va penjar el 2004. Clar, en el moment de l'eufòria del 2004, Pere Jaume va fer aquest cartell per l'Ajuntament. Costava d'entendre. Pot tornar pagès aquell que ha estat turista? Un turista plantat és un pagès? Hem de fer-nos els artistes pagesos? Efectivament, té que veure amb la seva trajectòria, amb el seu imaginari, però també era un cartell una mica inquietant en aquell moment. En cap cas, el que suposo l'Ajuntament estava imaginant. No tenia cap to de... Sembla un fèretre, no? Però alhora és una base d'una estàtua xinesa, em sembla, el que sigui. Entre aquesta imatge i aquesta hi ha 10 anys. Els turistes, els que som turistes, tenim unes guies, i això és importantíssim. De la mateixa manera que és important com arribem, a on ens allotgem, que més havia posat, quins objectius tenim, per què hi anem, com diu Joan Urri, quina idea anticipativa tenim, no? Sempre anem a un lloc esperant colmatar un desig d'estranyament, però també de plaers, d'experiències, no? Quines són les referents? Quines són aquestes idees? No? I també, què és el que d'aquestes idees i d'aquestes ciutats ens retorna? Clar, en el moment en què Baedeker organitza aquest tremendo compendi, les guies de tota Europa, aquestes guies són un recull de dades, no? Són un recull molt sistemàtic de dades on hi ha horaris, per exemple, comparat amb les guies d'avui, hi ha horaris de trens, d'avions, o sigui, hi ha quantitat d'informació pràctica. I alhora hi ha plànols, uns plànols molt detallats, plànols de les parts de la ciutat que s'espera que visiti el turista i d'altres que no s'espera que hi visiti mai. O sigui, com ens podem imaginar que algú en aquell moment neix al Camp de l'Arpa o Sant Martí de Provençals? Això hi és a la guia, perquè forma part de la necessitat d'explicar com funciona la ciutat. I, a més, fan també un relat molt acurat d'una altra cosa, que són aquelles coses que té la ciutat que no són intercanviables, i en aquest cas són les obres d'art. Quines obres d'art, què és el que té en els museus aquella ciutat? Hi ha un inventari molt minuciós del que té. I també hi ha plantes de les ciutats. No? És una ciutat en aquell moment, la guia Baedeker aquesta em sembla que és del 2008, perdó. És un moment en què Barcelona és una ciutat industrial, és una ciutat amb un port actiu i una ciutat, imaginem, que està iniciant un moment d'eclosió i de futur, o surt d'un moment relativament brillant. Però jo voldria, en aquesta col·lecció d'imatges que he recollit i que he posat juntes, volia també subratllar aquesta altra, diguéssim, imatge que per mi forma part de la meva educació. No? Són aquestes dues guies que s'editen i es redacten als anys 50, just acabat la guerra, per Editorial Destino, i que en el fons van ser el tour que els directors i els amics dels directors de l'Editorial Destino es feien amb ells mateixos. La primera guia, sorprenentment, no és de la de Barcelona, és la de la Costa Brava i la fa Josep Pla. La segona és la de Barcelona i la fa Carles Soldevila.
Què diuen aquestes guies? Ja no parlen ni pretenen ser Bodeckers, perquè ja hi és, la Bodecker, i és la guia, però en canvi el que s'hi expliquen és altres curiositats. I sobretot estan acompanyades de fotografies, fotografies en blanc i negre, que van ser un dels distintius i una de les obsessions de qui en aquell moment estava al capdavant de l'editorial que feia aquestes guies. O sigui, no tindrien mapes, no donarien informació gràfica, sinó que serien guies literàries. Hi hauria gent que explicaria la ciutat a través dels seus ulls. Són aquests anys en els que es comença a publicitar Barcelona i la Costa Brava. La Costa Brava, a partir dels anys 50 i 60, sobretot, inicia un procés d'ocupació, de colmatació i d'interès per part de la població europea, i Barcelona no acaba de tirar endavant, però les qüestions canvien i realment el moment en què l'avió fa el vol americà, l'avió Beechcraft de l'any 56 fa el vol americà, el vol que permet, diguéssim, registrar com és el país abans de que Espanya tingui unes relacions més obertes amb els Estats Units, i per tant fa la primera cartografia aèria d'Espanya, aquest vol inicia un món de relacions i una obertura del nostre país envers l'exterior i especialment envers el públic americà. Espanya es comença a publicitar el món amb aquests dos eslògans tan coneguts, Spain is different, visit Spain, que, remarquen aquests fets típics, no? la Barcelona i l'Espanya del flamenco i dels toros, reforçant la imatge típica que tots sabíem. Però això no és sempre així. Per exemple, en revistes una mica més sofisticades, com el New Yorker, en els mateixos anys, l'any 63, penseu, l'any 63 és l'any que s'obre Sears Roebuck, el primer magatzem americà, s'obre l'escola americana a Barcelona, vull dir, és el desembarc real dels americans aquí. En aquell moment ells ho ensenyen diferent, eh? Ja no és només toros i flamenco. Toros i flamenco és per al turista normal, però el New Yorker diu Fall in love in Spain, with Spain, i ensenya que a Espanya es poden fer esports, és un lloc d'acollida, de benvinguda, i també es poden fer tapes, i també comença una idea d'un turisme més pintorès, més vinculat al menjar, etc. Una explicació llarguíssima que en aquest cas estava cofinançada pel Ministeri i per Ibèria. Clar, hi ha moltes altres guies, no? Hi ha molts altres moments i hi ha moltes altres maneres d'explicar una ciutat i de publicitar-la, no? Però em sembla que dintre d'aquestes coses que tenia a casa i de les coses que m'interessen, hi ha, per una banda, l'explicació que fa Xavier Domingo de la Costa Brava a la paella de Gogó, que és una explicació hilariant, que fa riure molt, i Le Mobilio de Barcelona, que explica fil per randa el món canalla que tant havia apassionat els intel·lectuals del segle anterior, i la guia secreta de Carandell, que intenta parlar no només dels carrers i dels museus, sinó al revés, dels interiors de la ciutat. El turisme a la Costa Brava inicia i amb 30 anys, inicia d'una manera explosiva, i amb 35 anys passem de l'accident famós del, com es deia, Diviani, del príncep i la Areva Thyssen a Albons, a la Costa Brava, al costat de l'escala, a el món de les boats i de l'oci massiu europeu, d'afluència europea, a Estartit, a Lloret, etc. No? Barcelona queda una mica sempre enrere i tenim aquest invent de Porcioles, que tots recordareu, suposo, que és la Barcelona de Ferias y Congresos, que és un esforç per aprofitar en el fons aquesta allau de gent que no venien a Barcelona. Jo tinc el record bastant precís de gent cultivada, inclús, o no cultivada, però que anaven a la Costa Brava i se'ls ocorria venir a Barcelona. Això va ser un primer intent i, a més, de tirar d'allò. Barcelona segueix als anys 60 amb aquesta pintura, no? Que és quasi la mateixa pintura que 100 anys abans feien els gravats des del mateix lloc, des de la muntanya Pelada, i
s'inicia a la Costa Brava aquesta transformació, que primer és només, diguéssim, del paisatge, diguéssim, buit, i després transformarà tot el front litoral. També és cert que la transformació no va, i això sí que m'agradaria subratllar-ho perquè a Barcelona encara tenim possibilitats, no va ser igual la transformació de Lloret que la de Cadaqués o la de Sant Martí d'Empúries que Platja d'Aro. I això va tenir que veure amb tres coses, bàsicament. Amb lleis de protecció, amb el tarannà de la seva gent, jo crec, i amb un interès pel paisatge i, diguéssim, per un turisme que no era el mateix. Uns bons projectes van fer que alguns llocs fossin diferents. Això són dades de l'Ajuntament, no, aquí no intentaré competir, però sí que són dades bastant... són bastant impressionants i sí, quan jo m'he mirat les dades i realment m'he quedat impressionada, o sigui, si hem multiplicat per no sé quan, no? Em sembla que les tinc aquí apuntades. No, si som la tercera ciutat europea més visitada i la segona al món i la primera no capital, això és brutal. Si és cert, que això no ho sé tant, que tenim l'avantatge de tenir un turisme que és mig oci, mig negoci, no? Mig otium, mig negotium, tampoc no està malament. No? Els allotjaments han passat de 3 a 27, això és brutal, hem passat de 10.000 llits a 67, és brutal, i això vol dir que cada dia a Barcelona, comptant que l'agost és igual que el gener, baixa una població com si fóssim tot Girona, com si tot Girona vingués a visitar-nos cada dia. Clar, és molt fort. Nosaltres hem estat mirant aquests darrers mesos quina ha sigut la dinàmica, no vinculada al turisme, però sí de la ciutat. I em sembla que té a veure amb això. Jo no sé si m'estic allargant massa. 3 minuts. Val. Aquesta dinàmica fa que la Barcelona Central perdi població i guanyi població a fora, però clar, això és una mica mentida, aquest gràfic, si tenim en compte aquest factor, i és que hi ha aquí sobre una bola de gent que no pernocta, però que hi és, i per tant és falsa aquesta imatge. No? Hem fet aquests centres comercials que han eixugat la ciutat del comerç de proximitat, que ara tothom desitja, però de facto hem construït els grans forats negres d'aquest comerç de publicitat i hem gastat moltíssims diners, i encara segurament en les pròximes dècades serà objecte, amb un esforç enorme per fer l'espai públic de la vorera, però també de platges, de transformació dels rius i tal. Jo el que crec és que alguna acció hem de fer, perquè, com ensenyen aquestes fotos, aquesta és el colom missatger del primer que hi havia, aquesta màquina de fer fotos amb un colom de les ciutats, i això és un dron. També són 110 anys que s'aprenen aquestes dues fotos. Hi ha altres destins turístics i hem de vigilar. Per tant, hem de poder desitjar un altre futur per la ciutat en el qual el turisme compensi amb altres objectius. Això és l'etapa del New Yorker, també és un americà que entra a Porky's Cove, etc. No? És el desig, diguéssim, no? Ell surt amb les pistoles i vol dir que és un altre destí. Jo m'atreveixo, i encara que hi hagi l'Albert, vostè també m'atreveixo, a dir algunes coses. No? Jo crec que, per exemple, Barcelona podria fer, per millorar aquesta situació, 7 o 8 rambles que arribessin al mar. Ja les té, però no arriben al mar. I en el moment en què arribessin al mar, aquestes rambles realment canviarien el final. O sigui, si al final hi ha l'aigua, si al final d'un carrer i d'una avinguda hi ha l'aigua, això canvia i alguns usos es poden desplaçar i diversificar. Jo no sé si aquests costos enormes que tenen a veure amb la reposició de sorres podem seguir-los mantenint i, si no, valdria la pena reconsiderar la bellesa de la imatge de l'esquerra del Xavier Miserax. No sé si és més bonic la sorra i tenir que fer tot allò amb els tractors o pensar en les pedres. Però hi ha un tema que em preocupa, i aprofito que estic aquí per dir-ho, que és el Morrot. Jo crec que Barcelona té que enllaçar-se amb avingudes cap a fora, ha de continuar la Diagonal cap a Sant Just i ha de continuar la Diagonal cap a Barcelona. La Diagonal no s'ha d'empotrar contra el mar, ha de girar. I, sobretot, tenim en aquest moment una ocasió inestimable d'enllaçar, com sigui, amb un tramvia, amb un tren, fer un itinerari de transport públic litoral. Seria poc sensat
no fer-ho. Jo no sé si aquí es vol augmentar, ampliar la ronda, es vol fer uns pisos, tot això no ho sé perquè no he tingut accés als plans i em sembla bé, però crec que seria l'ocasió per diguéssim, repensar-hi. I aquí havia fet una llista de coses possibles que, bueno, segurament no hi ha res original, però un seria que no hi haguessin autocars a la ciutat, per exemple, afavorir els pisos turístics no, però en canvi afavorir les habitacions turístiques i derivar les iniciatives de les taxes a reindustrialitzar la ciutat. Moltes gràcies. Tot depèn de la política i de les bones mans amb qui estigui la ciutat. Gràcies a Maria Robert de Ventós, que ha tancat aquesta primera ronda. Jo, abans de passar la paraula al públic, voldria saber si entre els nostres ponents han sorgit comentaris sobre els respectius contrincants d'aquesta taula, diguem-ne. Doncs el professor Bru té algun comentari, segurament, vist que anem sí, apuntant. No són contra ningú, eh? En general, el que s'ha dit, estic d'acord. Aprofito una mica per extendre una cosa que potser he apuntat però que voldria enfatitzar més. A mi, francament, em fa més por les conseqüències dels grans acumulacions de capital, és a dir, el que poden fer de nosaltres, de la nostra ciutat, els poders relacionats amb les grans acumulacions de capital, que les riuades de turistes, que són molts i som depredadors de l'espai. És veritat. Però això em sembla que la ciutat ho pot negociar. En canvi, poso un exemple. Des del meu punt de vista, la lamentable urbanització de Diagonal Mar, em refereixo als gratacels aquells, etc. Bueno, part d'aquestes torres estan buides. Unes perquè són per especular, les han comprat especuladors, i altres perquè les han comprat persones de tants diners que només venen una setmana a l'any i la tenen com a base. Això desertitza la ciutat, naturalment, sumat a que, per cert, el Travestet, em sembla que era el promotor, ens va explicar en el seu moment, quan li vam suggerir que el que estava fent alguns arquitectes que no ens agradava, li vam dir, almenys posa les plantes baixes una cosa que tingui més vida. Diu, no, de cap manera, perquè jo vull que vagin al supermercat, que també és meu. Llavors, a la planta baixa només posaré el més essencial, que és un estanc i una panaderia, una fleca. Clar, lògiques d'aquestes es carreguen la ciutat. No? Com se la carreguen, i està apareixent aquí també, quan alguns senyors també de grans capitals compren pisos i no volen planta baixa, amb usos comercials, els que siguin, que és essencial per a la ciutat mediterrània, per aquesta barreja que, al meu entendre, és tan característica de Barcelona i fa que la vida es barregi efectivament i que sigui diversa. No volen això perquè volen aquesta paraula horrible que es diu exclusivitat, que ja estem acostumats a fer-la servir, tenia aquesta prohibida del diccionari. Una cosa exclusiva. Llavors col·loquen, a més, un senyor amb gorra, com si fos un general a baix, que fins i tot allunya de la proximitat, no sigui que contaminis la zona. Això està passant i passarà més, tal com s'està organitzant l'economia. Pot ser una anècdota, no tant. Diagonal Mar està allà i és un dels espais urbans, del meu punt de vista, més tristos de Barcelona. I també van apareixent aquestes zones gentrificades on gairebé no t'atreveixes a passar. Gràcies. Bueno, jo una miqueta sí, perquè he rebut una miqueta i llavors doncs, intentaré defensar-me. S'ha de contestar. A l'amic, gràcies. No, escolta'm, aviam, jo també jo crec que s'ha de tindre una mica de memòria, és a dir, d'on venim, no? Jo crec que ho heu dit, ho heu insinuat i ho heu dit tots, no? Venim d'una ciutat que en un cert moment es desindustrialitza, no? I això cal recordar-ho, la ciutat del 85, 86, 87, 88... Barcelona es desindustrialitza i perd força de dos moments. I, de fet, la iniciativa de les Olimpiades és per contrarrestar aquesta desindustrialització. No? I, per tant, d'aquí una mica ve tot el bolcatge cap al món de turisme. Jo crec que l'Albert ens ho ha explicat molt bé. No? La diagnosi està molt clara i està molt ben feta. Jo la comparteixo amb un 90%, però m'agradaria sentir propostes. M'agradaria sentir propostes, perquè, clar, molt bé, matem el turisme, o el congelem, o el parem. Avui aquesta ciutat té un 16% d'atur, molt alt, però és que la mitja espanyola està en un 23.
parem el turisme i ens anem cap al 23? O mantenim com a mínim una certa activitat econòmica sense perdre l'horitzó del que parla la Maria, que és la reindustrialització, que ja hi estem d'acord i que ja hi treballem i que ja hem parat, diguem-ne, projectes urbanístics que agafaven tot el torrent Estadella i el convertien en un sector industrial, en un sector residencial, per exemple, això ja ho hem parat. Però clar, proposem coses, perquè si resulta que hem d'aturar el turisme i hem d'aturar aquesta bola i hem de deixar una de les indústries que ens funcionen sense tindre encara recanvis, fotut. Tenim bones notícies de la inversió estrangera dels últims dos anys, només un 2% està en turisme i en canvi un 27% està amb les empreses TIC a Barcelona. Això és una bona notícia. Resulta que la inversió estrangera està apostant més amb les empreses tecnològiques que amb el turisme. Ningú diria, tothom diria, hòstia, un 2% només amb turisme? Sí, sí, un 2%, i en canvi un 27% amb empreses tecnològiques. Per tant, home, ja hi ha una certa, diguem-ne, canvi de tot això. Però clar, hem de ser curosos quan diem que volem aturar algú que de moment està donant d'alimentar molta gent i està pal·liant, pel fet de tenir llocs de treball, també algun dels problemes habitacionals que tenim i que els tenim molt greus i molt importants. No? Per tant, hosti, la diagnosi està molt ben feta per part de tots, però anem proposant coses. Què hem de fer el Parc Güell? I tu ja has dit, segurament deu ser una de les úniques propostes que es poden fer. Sí, és que és una proposta que havia fet l'anterior govern, perquè és l'única que es pot fer al Parc Güell. I es pot entrar, eh? No és veritat que hi sigui una barrera física. Es pot entrar perfectament i tots hi podem entrar i tu pots continuar passejant, jo puc continuar passejant i qualsevol veí de Barcelona pot continuar passejant. Però anem a posar-nos en una taula tots plegats i anem a veure com contrarrestem aquests impactes negatius que tenim i que tots reconeixem i que tots posem en evidència i que tots compartim la diagnosi, però jo crec que tots la compartim. Però sentem-nos a proposar solucions per contrarrestar-ho, perquè tallar-ho d'arrel, bueno, és tornar a l'any 87, tinguem una mica de memòria d'on venim. No? Aleshores, jo també comparteixo els temors sobre els grans grups econòmics, Eduard, però tu també ho dius, és un tema d'estructura econòmica. D'estructura econòmica. Nosaltres tenim els instruments que tenim, tenim la conjuntura que tenim, ens hem de sentar amb aquests tios no els expulsarem de la ciutat, no els ofegarem al mar, estan aquí i s'hi queden, i són voltors. Què hem de fer? Gestionar amb ells? Perquè hi ha una altra cosa. Gestionar amb ells, sí. Hi ha una altra cosa. Jo no sóc un historiador, però la ciutat sempre s'ha mogut especulativament o militarment. No conec una ciutat que no hagi crescut des d'aquest punt de vista. Morrot. Som nosaltres que hem comprat la finca de l'estació. Som nosaltres que especularem l'administració, menys mal. És l'administració la que farà l'operació Morrot. Hem tingut l'oportunitat de comprar. Però és que és l'únic mecanisme que tenim, comprar-li a l'ADIF la finca. És especulació? És mobiliària? Sí, ho és. En aquest cas, a favor de l'administració. Menys mal que ens hem pogut avançar en els lobbies econòmics, diguem-ne, i l'ADIF ens ho ha vengut a nosaltres. Bueno, clar, hem d'estar en el dia a dia i hem d'anar al dia a dia donant-nos castanyes contra la realitat, que és molt tossuda. A veure, quan es diu que es té que controlar el creixement del turisme, no es diu que es té que parar tot. El que jo crec que estem dient bastanta gent és que tenim que parar el creixement, perquè aquest creixement té uns impactes i, per tant, en certa forma, l'especulació és un desastre, i perquè fonamentalment estàs acabant generant les rentes a rentes que simplement són extractives. I, per tant, sí que hi ha mecanismes per, diguem-ne, o sigui, segons quines polítiques fas, és més favorable a aquesta especulació, no? Vegem, unes coses que nosaltres demanem és que un pis turístic no és un pis. I, per tant, si és un turista, ha de tenir qualificació d'hotel. I, per tant, això genera, perquè això finalment està generant un canvi de rentes brutals, no? De la mateixa forma que durant molt temps, no dic que o sigui, no estic culpant l'actual Ajuntament, en aquest sentit jo sigo crític amb l'anterior, diguem-ne, i jo crec que hi ha hagut
És més, he començat explicant, la Vila Olímpica té un nom que es diu Narcís Serra, i Narcís Serra, no per casualitat, abans de ser alcalde de Barcelona, era gerent del Pla de la Ribera. O sigui, va defensar interessos que portava d'abans, no? Encara que es digués socialista, és igual, els noms sempre, tots ens posem diversos noms a la vegada, no? Però el problema central és que segons quines polítiques tu fas, castigues aquestes rentes. Per exemple, el fet de que l'Ajuntament, la Generalitat ara hagi insistit en que la taxa turística, que va costar molt que es fes, perquè primer, jo m'ho he sentit moltes vegades, perquè fa molts anys que em vaig amb que això del turisme, esperaria el turisme si, esclar, després t'anaves a l'estranger tot arreu, quan pagues la factura a l'hotel et surt la taxa Sejur, no? O a Alemanya el rei t'ha pagat el 20%, en una ciutat turística d'Alemanya que vaig a un congrés. I aquí no es podia fer, i ara s'ha blindat. De fet, després potser podeu fer alguna trampa, però fa tres dies el Felip Puig va tornar a insistir en que la taxa turística és per promocionar activitats turístiques. O sigui, clar, depèn de com tu regulis això, estàs generant uns avantatges per algun sector o pels altres, no? I llavors, en aquest sentit, jo crec que és evident. I per tant, jugar, o sigui, la desindustrialització d'aquest país no va ser tampoc un mal que va venir així que va caure del cel i que ens van enfonsar la indústria. També va ser molt les opcions que van tenir les elites econòmiques i a l'Estat d'acceptar la desindustrialització com a model. I la prova és que els rics d'aquest país, clar, no tenim indústria. Jo sempre, quan poso l'exemple, hi ha un país que té un desenvolupament econòmic molt semblant a l'espanyol, que es diu Corea. Corea, quines empreses coneixeu coreanes? Samsung, o sigui, dic que és semblant perquè el tamany del país és semblant, el moment del take-off, diguem-ne, important industrial és als anys 60, tots dos semicolònies d'Estats Units amb una mica. Quina diferència entre Corea i Espanya? Doncs que a Espanya que tenim bancs i immobiliàries i constructors. Corea té la Samsung, per què? Perquè tu mires la política que ha fet el govern i que han fet les elites i ha sigut completament diferent. I per tant aquí, quan molta gent estem dient que el turisme, jo crec que és la continuació del model d'especulació immobiliària que té una llarga història a la ciutat, o sigui, jo no vaig treballar a la Barcelona de Porcioles, però quan vam mirar la Barcelona Olímpica, els mateixos grups tornaven a sortir com a actors de la Barcelona Olímpica i han seguit jugant i ens estan marcant una ciutat. Jo crec que això és suïcida a mig termini. Tindrem una ciutat amb pisos buits i gent que no tindrà problemes d'habitatge, tindrem una ciutat amb, després, les condicions laborals, a veure, el 16 i 23% depèn de moltes coses, no? I per tant no, ningú diu que ho parem, jo crec que ningú sap que ara sí que hem de canviar, en rumb, i mentre ens seguim ficats amb el tema del turisme estem marcant un rumb que a més a més ens mata altres coses. De la mateixa forma que optar per diguem-ne, optar per seguir potenciant centres comercials va en contra de potenciar aquest, està trencant el model de comerç de proximitat, no? I mira zones de la ciutat que és molt clar que això està passant. I per tant, el que jo crec que la gent que estem en contra del turisme, doncs clar, el que no pots dir és que em dieu que pari, no diem que paris, diem que rectifiquis i que els esforços que ara has fet amb el turisme els passis a una altra banda i que tallis les coses que són clarament més depredadores, com jo crec que clarament els pisos turístics és un mecanisme depredador perquè al final es beneficia no pagar els impostos que paga un hotel. I llavors, clar, tu estàs venent barato, diguem-ne. Sempre que es ven molt barato, sempre hi ha algun cost amagat per una altra banda. Maria Robert? Jo tinc dues propostes. Vull dir que improvisades, no? Però contesto. Una, l'Ajuntament podríeu proposar un off Gaudí, per exemple, i un off Tapa, saps? Vull dir, fer una promoció de la ciutat. D'alguna manera ho està fent Time Out i tot això, però vull dir, imagina't que ens ho prenguéssim en sèrio, que acabés quedant bé venir a Barcelona. No, és que ho devia Gaudí, no m'interessa gens, no he mirat res de Gaudí, no he anat enlloc. Saps què vull dir? No, jo he anat a veure allò altre. Res de Gaudí, off Gaudí. Sí. Saps què vull dir? Sí, off Broadway, de la mateixa manera que no, la gent quan va a Nova York, no sé, no tothom va a l'Empire State Building, eh?
hi ha molta gent que ja no, que els hi fa inclús vergonya, i a l'Estàtua de la Llibertat es veu que ara hi ha un drama perquè no hi va ningú, tens? Vull dir, clar, és una ciutat molt més gran, que ho té tot molt més diversificat, i en canvi els de Harlem estan molt contents que la gent només hi passi amb un autocar i marxin, eh? Perquè quan parlem de... ells els tenen tots els turistes concentrats a Midtown, que no hi ha ningú que hi dormi, només estan tots els turistes allà junts i andando. I ara tenen la High Line i tot això, vale, allà ja els hi sembla bé que hi vagin, però les zones on viu la gent poder no els agrada tant. No, ho dic en broma, però tampoc no tant en broma, no? Perquè Time Out ho fa i ensenya tal, però podria ser una campanya dirigida a fer en positiu, a fer interessant i modern i tal, mirar la ciutat deixant estar segons quines coses, i això baixaria la pressió. I dos, una altra, i és que totes les plantes baixes de tots els hotels de Barcelona haurien de ser espais públics com es va fer amb la normativa dels anys 60 dels POPs, Public Owned Public Space. Aquesta normativa es va fer en el moment en què hi havia molta demanda i molta pressió per créixer, vale? O sigui, que els edificis que eren no sé què, segons quines zones volien créixer, d'acord, però has de fer dues coses. A, enllaç directe amb el metro, per tant, si el teu edifici té més d'aquests plantes, no tindrà una escala d'incendis de més que també, sinó que a més haurà de punxar o pagar el metro del costat i tal. I dos, la planta baixa hauràs de tenir algun tio mal vestit. L'altra cara de la moneda és que aquests privately owned public spaces són bastant horrendos, generen molts problemes. En el fons, era aplicar el que havia fet l'Everhouse a Park Avenue, era normativitzar, era fer obligatori el que la Leverhouse davant del Seagram havia fet de natural i que ara tenen molts problemes, eh? Però vull dir, jo em refereixo, si en aquest moment als barris hi ha un problema d'aquella gent gran, i jo com que ja començo a ser-ho molt, ho trobo, i fa falta menjadors, fa falta l'Eixample, per exemple, fan falta menjadors on la gent gran pugui menjar còmodament i no sé què, doncs què millor que un hotel, no? I no sé com s'ha de gestionar això, no? Però els hotels tenen uns lobbies moltes vegades desmesurats. Quan tenen una panaderia al davant sembla que queda més cool també i la gent li agrada més, no? Que tot el que té el flaquer, no sé com es diu, el baluard, no? Sembla que agrada més. Bueno, pensem en què és possible imaginar que qui té un hotel a dalt, el de baix és la seda. No sé, dic això per i tinc més idees, eh? I el dels autocars ho veig claríssim. Barcelona hauria de ser la primera ciutat en la qual l'autocar no entra, l'autocar es queda... La tocar amb aquestes orelles no hi cap. En la nostra ciutat, en els nostres carrers no hi ha espai per aquests artefactes, que estan bé, no? I a més això vol dir que més taxis, més autocaravanes, més... no sé, dic això perquè has preguntat. He punxat. Clar, bueno, no sé. Bueno, aquestes intervencions molt, molt interessants ens han ensenyat la complexitat del tema una vegada que es passa des de l'anàlisi del turisme com a situació que pot afectar alguns aspectes concrets al turisme com a fenomen que té influència sobre la manera de veure la ciutat, el futur de la ciutat i el seu creixement. Sembla que és bastant interessant allò que s'ha dit de que el turisme, en realitat, pel que sembla, corregeu-me si ho dic malament, però és com si hi hagués una percepció fins i tot exagerada respecte a la realitat del problema, però això no deixa d'indicar el fet de que, i en política això és importantíssim, si un problema que en una escala de 0 a 10 té gravetat 3 i es percep com si fos 11, doncs no pots contrastar-ho només dient mira, és que la veritat és una mica més tranquil·la. Has de trobar una manera de fer que també la percepció pugui ser ajustada a la realitat. I moltes vegades l'única manera és intentar controlar millor el problema, o sigui, que baixi concretament el problema. En el cas del turisme s'ha parlat de l'especulació immobiliària, s'ha parlat del fet de que evidentment hi ha com una tradició, deia l'Herbert Recio, d'intentar trobar plusvàlies. Aquí s'ha parlat de lo que és, Eduard Blu ha parlat de lo que és el cas de Diagonal Mar. Em fa gràcia que en un pamflet que vàrem fer
el Manel Vázquez Montalbán i l'Eduard Moreno fa uns quants anys, crec que ara 20 anys, que és Cap a on vas, Barcelona. I Manel Vázquez Montalbán en un moment donat deia el gran problema que té Barcelona és que la burgesia d'aquí, d'aquesta ciutat, sempre ha tingut una gran afició al sol, sempre ha jugat amb el sol, se l'han comprat, revenut, especulat, requalificat. O sigui, la veritable origen de la renta, de la riquesa de Barcelona no és l'indústria, no és el tèxtil, no és el comerç, sinó és la manera en què es treballa amb el sol. Ara, és possible que això d'alguna manera efectivament hagi influenciat també l'interacció entre els promotors i el que és el fenomen del turisme, que no ens podem oblidar. El turisme té una característica bastant perillosa, ambigua, que és que en un curt termini proporciona molts diners i fàcilment. Aleshores, tant el petit inversor com el gran inversor és difícil que pugui ser convençut per fer un discurs de llarg termini. Aquí segurament el govern de la ciutat i la capacitat dels professionals que estan involucrats en els aspectes de planejament, bueno, això és una gran responsabilitat, interactuar amb aquestes dinàmiques també d'una forma, m'atreveixo a dir, educativa cap a les persones que fan aquesta inversió. Es va dir al debat passat, per exemple, que quan no hi ha la capacitat de controlar aquestes dinàmiques, al final el destí turístic perd atractiu. Vull dir que fins i tot assistim al paradoxa de que tota aquesta allau de turisme que arriba any rere any, cada vegada més, arribarà un moment que la gent dirà bueno, Barcelona al capdavall és una guirilàndia, aleshores no té gaire interès perquè si som turistes no venim a veure altres turistes. Doncs jo aprofitaria de lo que ens queda de temps per passar la paraula al públic, si tothom està d'acord, i només recordo que farem torns de tres preguntes. Intenteu, sisplau, per aprofitar el temps, fer preguntes bastant directes, de manera que hi hagi possibilitat de debatir. Em sembla que hi ha una mà aixecada allà, comencem per allà, per aquesta senyora. Digueu el nom, sisplau. Buenas tardes. Yo quería hacer una pregunta concreta a la señora Ruber de Ventós. Ella ha propuesto algo que podía ser muy interesante, como es abrir avenidas directas al mar, continuar la diagonal hacia Esplugas, continuar la diagonal en vez de desembocar en el mar, supongo que quería decir hacia el Maresme, supongo esa continuación. Yo creo, per se, unas cuestiones interesantísimas, pero no creo que con eso diéramos ninguna ventaja a la redistribución del turismo en Barcelona. O sea, eso es una ventaja para la gente que vive en Barcelona, pero no creo que supusiera ninguna ventaja para agilizar el movimiento del turismo o para evitar las aglomeraciones, porque no creo que se produjera un punto o un centro de interés en esas localidades, puesto que lo que tiene interés para el turismo en Barcelona es la ciudad per se. También han apuntado en otro momento de la exposición, también se ha hablado de la posibilidad de dirigir el turismo a localidades próximas, supongo, no sé a qué se referiría, puede ser que sea Terrassa, a Sabadell, hay muchos centros de interés en las proximidades de Barcelona, culturales, arquitectónicos, de todo tipo, pero no creo que eso fuera suficiente o viable. Creo que la gente que se desplaza a Barcelona se desplaza a la ciudad de Barcelona per se. Muchas gracias. Merci. Una altra pregunta per aquí. Gràcies. Em dic Jordi Martí. Aviam, jo tinc l'esperança que amb les properes eleccions municipals solucionem alguna cosa i deixem de tenir polítics subordinats a l'oligarquia econòmica. Penso que aquest és el problema i la passivitat de la societat, tot sigui dit. Una prèvia, a la senyora Ventós li diria que sisplau no toqui els taxis, perquè ja n'hi ha 11.000 a Barcelona, més 3.000 i escaig a doble torn, s'estan morint de gana.
I ara l'Ajuntament ha autoritzat tots els que vulguin a 6 places, de tal manera que en lloc de facturar 2 taxis només en factura un. Vull dir, el sector del taxi no ha tingut cap reconversió de cap tipus. Vull dir, que és una cosa que l'Ajuntament té pendent. Bé, jo ja des de fa potser 8 anys o així, aquí en aquesta mateixa casa, ja havia preguntat més una vegada en conferències respecte a tot el tema del territori, quins són els límits del territori? Perquè clar, fins i tot una vegada vaig preguntar, volen que Barcelona es converteixi en una São Paulo? Perdoni, no gràcies, eh? Per tant, això es pot gestionar i tot això es pot fer una previsió i es pot fer un disseny, perquè si no, no sé pas com acabarem, perquè sembla que de moment això no és la idea. I després, sobretot, hi ha prioritats a una societat, a una ciutat. Aquí el tema social està abandonadíssim. 200 milions d'inversió a la plaça de les Glòries. La ciutat està funcionant perfectament i no millorarà pas. La Diagonal, també no sé quants milions, i encara han empitjorat. No es pot girar des del centre a cap carrer. Passeig de Sant Joan, recordo el mateix, Mitre, però què és això? Amb les necessitats socials que hi ha a Barcelona, el senyor Recio ho sabrà bé. La ciutat, a més, el que és la logística no ha millorat pas. Per tant, tinc esperances, aviam, si ja acaba tota aquesta època. No? I sobretot això, quins són els límits del territori? Perquè si no posem límits, doncs miri com està acabant el Baix Llobregat, és una pena, una terra de 4 collites l'any, amb una riquesa d'aigua fantàstica, que l'aigua brollava quan feien un forat, s'ho estan carregant i doncs ens fan promoció de que consumim productes de proximitat. L'aeroport, una altra aberració, 2 aeroports allà, un infrautilitzat i invadint tot un territori que és parc natural. Serà que ja no hi ha espais prop de Barcelona per fer aeroports, no? No sé, la zona d'Igualada, per exemple. La pregunta és sobre el territori, llavors, puc resumir per tirar endavant? Sí, i després un contrasentit, tant en Barcelona turística. Miri, les Fonts de Montjuïc hi ha 3 dies parades completament. El turista que ve en dilluns, dimarts o dimecres se les perd. No ho sé, si és molt car, que els hi facin pagar un euro. Clar, els museus, diumenge a la tarda tancats. Has d'anar al cine o al futbol o al teatre, no pots anar als museus. Els dilluns també, tancats, perquè fan festa. Bueno, hi ha uns contrasentits, no? I el tema del port és veritat, s'està contaminant horrorosament. A sobre hi ha 2 centrals de 400 megawatts al port instal·lat, tot perquè no s'ha volgut electrificar els molls. No hi ha fonts per beure aigua a la ciutat, no n'hi ha de fonts per beure l'aigua. No n'hi ha. Això són coses que penso que són senzilles de resoldre, no? Bueno, hi havia una altra mà, em sembla, gràcies Jordi, però crec que has fet tres o quatre preguntes. Sí, acabo. I no gràcies, no m'has canviat el turisme, perquè a mi ja m'estan fent fotos com indígena de Barcelona. Clar. Llavors, el turisme al final acabarà sent una cosa que s'haurà de mirar com un abocador, oi que ho concentres tot en un punt, no escampes tota la porqueria per tot arreu? Doncs, sisplau, no me l'escampin més. Gràcies. El turisme penso que és un 13% de l'economia, eh? No ens morirem, suposant que fallés el turisme, i és personal poc qualificat, I potser haurem un dia potser de rescatar els hotels, ja ho veurem això. Per això jo demano això. Aviam quin és el projecte de Barcelona i els límits del territori. Gràcies. Gràcies. La tercera pregunta, em sembla que havia vist una mà. Aquí. Va. Aquí. No, una observació molt curta. És dir, sóc Enric Serra, arquitecte. Pel coneixement que tinc del món del turisme, des de la meva, diguem, vida professional, he de dir que no oblidem que, de la mateixa manera que la ciutat, cada vegada en Barcelona la tenim que llegir més, això té a veure amb els límits, la tenim que llegir inevitable com un sistema metropolità, que abarca més enllà de l'àrea, que se'n va a el que hem dit la regió metropolitana de Barcelona, en el turisme també. Vull dir, perquè ho considereu. Si veiem com gravita, sapiguéssiu com gravita sobre Barcelona un turisme metropolità, bàsicament el turisme de costa per la banda sur fins a Sitges, Vilanova
i pel nord amb tot el Maresme, us donaríeu compte que el turisme aquest gravita també i aprofita la, diguem, la, els valors específics des del punt de vista publicitari que té Barcelona. Per tant, pensar en el fenomen turístic exclusivament com un fenomen, aquest tsunami que s'ha abocat sobre la ciutat de Barcelona, que evidentment és el gran generador, el gran motor, ens equivocaríem si no contéssim els efectes també, de tots els bons i els dolents, que té el turisme sobre la regió metropolitana de Barcelona, sobretot en la línia litoral, que són moltíssims. És a dir, no tinc ara aquí, no us puc portar les xifres, però si us oblideu d'això i pensem només que Barcelona rep efectes bons i dolents del turisme estrictament ciutadà, ens equivoquem. És a dir, el turisme és un fenomen ja metropolità des de fa molts anys, nevo des de Gavà, Castelldefels, se'n va fins allà, i sobretot hi ha a la regió metropolitana de Barcelona, Sitges, etc., i tot el Maresme, que ja és una potència, que ens equivocaríem. És a dir, per tant, de la mateixa manera que tenim que veure ja la ciutat com una entitat metropolitana extraordinàriament complexa, el turisme ja també gravita sobre aquest centre extraordinàriament, però també és un fenomen metropolità. Gràcies. Doncs per contestar, veig que bueno, la Maria ha rebut una pregunta directa, crec que ha de començar. Molt ràpid. Jo crec que en aquest moment, per exemple, tots ens podem estirar a la platja, inclús amb una tovallola, en aquest moment, per exemple, segur, i les platges realment hi són, hi ha sorra, i l'estaneta i tal. No gens menys, que deien abans. Jo crec que la relació vertical de la ciutat amb el mar no existeix. Vull dir, a les Rambles, quan jo era petita, al final m'asseia i pràcticament arribaves i tocaves a l'aigua, com ensenyen les fotos de l'Arissa, que estan aquí ara a la Virreina, no? En aquest moment, la relació vertical dels carrers grans, els grans abocadors, vull dir abocadors, les grans artèries que van a l'aigua, no hi arriben. Jo crec que això seria esplèndid, perquè recuperaríem una cosa que no s'hagués de... que hauríem de pensar-hi, perquè el Poble Nou no hi arriba, sí que pot saltar hi ha un parc bonic, però és complicat arribar-hi, Rambla Prim no hi arriba, Zona Franca per descomptat, perquè té tot el tap del port, però és que si ens anem més enllà, la Rambla de la Marina de Bellvitge també hauria de tenir vocació d'arribar fins al mar, seguint l'argument de l'Enric Serra, no? I em sembla que això hauria de ser un objectiu, perquè si és que fos així, a lo millor ja no tothom voldria abocar-se a la sorra, sinó també podria transformar l'activitat d'alguns llocs, etc. Ho veig, efectivament, no és només derivat del turisme, però es podria fer amb la taxa turística. I respecte als taxis, jo crec que el taxi, després del metro, o el taxi i el metro són les formes més confortables per circular en una ciutat. Així ho fa molta gent quan va a les altres ciutats a visitar-les, perquè és la manera real. No agafem, jo no agafo un autocar, no sé, vull dir, o vas amb un autocar ja preparat, o si no, les maneres còmodes i educades de moure's és el metro, perquè és el més eficient, però també el taxi. I segurament el taxi no ha rebut la promoció, o no ha estat sotmès, no sé, o no han sabut ells sols autopromocionar-se, perquè tampoc podria vendre's com a no tan car de cara als turistes, podrien ser més nets, és una solució esplèndida, 20 taxis fan un autocar, no ho sé, podrien anar en fila i molestaria molt menys el carrer, no? No ho sé. No ho sé. Una observació, perquè ha sortit en les tres intervencions, respecte a això de la descentralització del turisme. Respecte al tema de la descentralització del turisme, jo crec que és algú que... Abans també hem hagut una mica de polèmica amb això, perquè jo crec que sí que és possible, m'ho crec, jo sí que m'ho crec. I m'ho crec perquè hi ha ciutats que ho han practicat, Londres ho ha practicat. Londres contínuament fa nous centres dintre del gran Londres, dintre del Londres metropolità, i contínuament se n'estan a l'est, que per cert és la part més pobra de Londres. Canary Wharfs van a l'est... Sí, sí, bueno, però descentralitzen turisme, eh? Després van fer les Olimpiades, després i regeneren barris i generen, diguem-ne, ocupació en els barris on s'instal·len. I contínuament va conquistant l'est i va fent pols d'atracció a l'est
bueno, sí, que suposo que deuen generar un cert trauma habitacional, però també generen molta riquesa al voltant d'on s'instal·len. Jo també vaig estar als Wharfs abans que es fessin, vaig estar també a l'àrea olímpica abans que es fessin i he estat ara, i bueno, segur que hi ha hagut traumes de gent que ha sigut reallotjada, però el barri evoluciona i els que viuen allà estan contents. Aleshores, jo sí que me la crec la descentralització del turisme i crec que altres ciutats ho fan amb èxit i que tenen molta tradició i crec que ens ho hem de mirar dintre d'aquest àmbit metropolità. Jo ara instal·laria l'ampliació del MACBA, d'això m'ha dit una tonteria, a Sant Adrià o a Santa Coloma. I això no genera cap tipus de gentrificació. Per què no posar un museu d'alta qualitat a Santa Coloma Gret o a Sant Adrià dels Besòs o a Badalona? Per què no? Ens atrevim o som l'elit de Barcelona que no ens atrevim? No? Aleshores, aquest tipus de decisions són les que crec que s'han de compartir i s'han de prendre i s'han de proposar. I acabo, límits del territori. Jo no sé si haureu pogut visitar l'exposició que ha fet l'àrea metropolitana de Barcelona, que és la competent en establir quins són els límits del territori, que s'ha fet en el disseny, en el Museu del Disseny, però jo crec que comença a explicar bastant bé o comença a fer un anàlisi bastant bo dels límits de territori en el sentit que entenc ens demaneu. Jo crec que aquesta és una competència clara de l'àrea metropolitana i ells s'estan començant a plantejar. Perdó, Albert, digues-les. Sí, jo és que amb això del museu tinc un tema que és propi, no? Jo visc a Nou Barris, llavors Nou Barris, i quan dius Santa Coloma conec molt bé, són morfologies que instal·lar qualsevol cosa allà és tirar fora el teixit local. I tinc un, t'ho dic, i és una cosa local. Al meu barri tenim Prendent, un espai que era una antiga fàbrica que fa temps que reivindica per espai comunitari del districte. A l'anterior mandat, quan ja estàvem discutint, els del partit actual del govern van dir que pensaven fer un museu. Clar, no sé si seguiu pensant, però jo tinc clar que si tu fas aquella intervenció de que ens poses al MACBA al barri, allò és una agressió a demandes que té pendents els teixits. O sigui, jo crec que regenerar els barris no és fotre fora la gent pobra que hi viu i enviar-la més lluny. Segur que no. Però això és el que s'ha fet a Ciutat Vella. A veure, a Ciutat Vella, al final, quan tu mires el balanç poblacional i tal, el que acabes fent és obligant a traslladar la gent d'aquells barris a viure en una altra banda. Bueno, aquí, com sempre, la història té, són jocs de vegades a suma zero. Llavors, cada un, el que li agrada molt el creixement econòmic, i jo personalment crec que això, el creixement econòmic, amb el que coneixem d'ecologia i tal, doncs cada vegada és més discutible que la humanitat pugui pensar en créixer i tal. Entenc que hi ha gent que això encara li posa. Jo, a mi m'importa molt més el benestar del conjunt i de la gent més normal. Llavors, en aquest sentit, quan discutim de problemes, és clar, que es pot expandir, si tu pots fer el MACBA, pots portar a l'Illa el Plàstic a Flor, que és la fàbrica del meu barri, a canvi de, i llavors ens portaràs turistes, a canvi de destruir un teixit que s'ha construït amb molt esforç i que te'l veurà com una agressió. Llavors el problema és qui és la veu, o sigui, qui és la veu que decideix quin tipus d'actuacions es fan. A mi també m'agrada el benestar, el que em preocupa. No, home, ja ho sé, que no... Qui el paga? Qui el paga? Bueno, normalment l'acaben pagant els pobres. Fixa't en allò del turisme, no? Veu, allò del turisme. Ha sortit allò de la desqualificació. A mi és una cosa que sempre em posa molt negre, perquè sempre la gent educada pensem que els desqualificats són els altres. I si a nosaltres, a la majoria de nosaltres, ens posen a cuinar, a rentar habitacions, som més que mediocres, no? O sigui, desqualificació és una cosa molt complicada. Però el turisme és un exemple de quan tu mires inclús el rànquing dels Forbes, què et trobes? Els grans rics són els Walmart, aquí el senyor Zara, no? els hotelers quasi tots, els hotelers mallorquins tots. Aquí també és un problema, no és un problema de qualificacions, és un problema, el model de distribució de renda és un problema de drets. Per exemple, una de les coses que està passant ara a l'hostaleria local i a l'hostaleria espanyola és que encara fins fa molt pocs anys, això és molt innovador,
més o menys les condicions laborals es negociaven pel conveni d'hostaleria i la gent era un conveni dels més baixos, és el sector amb salaris més baixos, però això no vol dir que no siguin rendes, és un els grans hotelers guanyen molta pasta i els immobiliaris aquests que lloguen el local a l'hotel i els cobren un lloguer alt, aquests s'emporten una gran part de la pasta. Els últims temps els empresaris del sector han descobert que hi ha una forma que pots baixar molt els salaris. I en bastants hotels de la ciutat, en aquests moments ja no hi ha treballadors de l'hotel. Hi ha ETTs que lloguen a hores el personal que va a neteges. I el qual vol dir que aquest personal té un salari més baix, té unes condicions absolutament al·lucinants, perquè els hi paguen per hores i llavors tens que anar 3 hores a fer habitacions a un hotel i 3 hores a un altre. I la renta que genera l'hotel és la mateixa, simplement que el canvi de les regles del joc es reparteix. Llavors, això és una altra part del problema. Sí, i per tant, quan discutim dels costos d'un sector, tenim que discutir de qui és el guanyador i quines són les avantatges, i possiblement algú trauria moltes avantatges al meu barri que vingués al MACBA i els botiguers del barri es transformessin en botigues per turistes i uns quants sectors del barri es transformessin en pisos, però en canvi una altra gent perdria. Llavors jo crec que això, la veu dels qui perden no es posa mai a la balança, sempre parlem de creixement econòmic, però no fem el balanç ben fet. I per això tenim que ser alguns que critiquem i demanem un canvi. Potser al final arribarem a una cosa més equilibrada, però ara és un model absolutament, inclús en condicions laborals, s'ha generat un model molt més salvatge que el que teníem fa 5 anys. Jo l'any passat vaig acabar de fer un treball del sector de catering diguem-ne fixa, no? Treballadors del menjador de les universitats. La majoria de treballadors de càtering deien, amb el mateix, que cobren sous molt baixos, deien, si ara ens comparem estem millor que treballar a l'hostaleria normal, perquè les condicions de l'hostaleria normal s'han degradat tant, com menys que si treballo a, no sé, a algun dels que vam estudiar, que era el restaurant d'una empresa. No? Pues jo sé que tinc un horari de treball regular i els altres que eren, sí, treballadors de les empreses que servien càtering als hospitals. Doncs tenim un treball regular i tal. I això, el sector hosteler, això tampoc s'ha fet, ni s'ha fet cap esforç per intentar també regular aquest sector, també en condicions laborals, que la gent sigui digna. Molt bé. Bueno, esperem al final per fer els aplaudiments als que tots estem aquí, que ens ho mereixem. Hi ha més preguntes des del públic? Tenim temps per fer un altre torn, si no discutirem aquí. Ningú? Mira, ahir ja tenim una. Sí, hola. D'això que han dit els dos últims senyors estava en mica en relació amb el que pensava que fa una estona. I és que a Barcelona es divideix, de fet, en dues parts. Hi ha la part esquerra, que és on hi van tots els diners, on hi ha tots els espectacles, on hi ha el Camp Nou, on hi ha el Palau Sant Jordi, on hi ha el teatre, etc. I a la dreta de Barcelona és la part pobra, que no hi ha res, per l'enclar i que és l'A. Només hi ha l'Hospital de Sant Pau i el centre comercial de Glòries i el Maquinista i Can Aragó i res més. I passa en el barri precisament això que a molta gent que els hi concedeixen pisos, els de protecció oficial, doncs no volen anar-hi. No volen anar-hi perquè saben que estan en el Quinto Pino. Bueno, ja sé que algú que s'escandalitzarà, però és així. I l'atur és molt alt allà perquè no hi ha res que incentivi a la gent a anar-hi. O sigui, queda com un desert, una mica, entre cometes. I a vegades havia pensat que una manera de suavitzar això que és tan atur és que els hotels, en lloc d'estar al centre de Barcelona, doncs alguns anessin allà. I no solament hotels, sinó també com els tipus de per al jovent o residències o així. De tal manera que aquestes persones aportarien vida al barri, no haurien de fer fora a ningú en principi, i molts aturats trobarien feina allà. O sigui, més que una pregunta és una proposta la seva. Una proposta, sí. I allò allogerien una mica l'excés d'hotels que hi ha al centre de la ciutat.
i deixar la part de vella. I els turistes senzillament descobririen quina altra part de la ciutat. Sí, ja sé que hi ha un senyor que s'està escandalitzant molt aquí a la taula Mar de Déu, doncs sí. Són opinions tot. Gràcies. Més preguntes, intervencions des del públic? Tenim aquí... Bueno, ja ens no, coneixem, no? Sí, sí. No, simplement que no m'he sentit contestat pel senyor d'Hàbitat, no? De tot el que li he plantejat, d'aquests contrasentits, no? Que els museus tancats per la tarda els diumenges, els dilluns fan festa, les fonts de Montjuïc tres dies sense funcionar, i com es menja això? Ah, i després el paisatge urbà, escolti, tots aquests carros de súper amb els senegalesos, pobra gent, i romanesos recollint per Barcelona, també és una imatge que déu-n'hi-do, eh? Aquesta gent se'ls hauria de donar algun suport, alguna mena de cosa, no? I després, algú he sentit parlar del projecte de traslladar el lloc privilegiat de la muntanya Montjuïc, que és el cementiri. Gràcies. Bueno, és que per contestar totes les preguntes que heu fet necessitaríeu l'alcalde aquí, perquè jo, pobre, soc només el gerent d'Habitat Urbà, aleshores m'heu preguntat moltes coses de les que no en tinc resposta. No, no controlo els horaris dels museus i desconec perquè estan tancats. Hi ha moltes preguntes que no li puc respondre perquè no sóc competent en la matèria. I avui veníem a parlar d'urbanisme i de turisme i això és el que tinc preparat. Per tant, no s'ho prengui malament, però és que no tinc la resposta i per tant no li puc contestar. Pel que fa als senyors que van amb carros, tampoc. És a dir, no, què vol que li digui? Ho sento, no li puc contestar perquè és que no sóc competent en la matèria. Em sap molt de greu. Les fonts per veure m'ho he apuntat. Les fonts per veure m'ho he apuntat. Sí, això sí, en tenim moltes. El que sí que puc dir és el que ens costa el manteniment cada any d'aquestes fonts. Ens costa quasi bé 700.000 euros cada any de mantenir les fonts d'aigua potable. Algú pensaria que n'hem de posar menys i dedicar-les més a temes socials, que vostè també ho ha suggerit. Per tant, jo m'ho he apuntat, però crec que de moment no en posarem més. I això ja li puc contestar jo, perquè això sí que depèn de mi. I ja crec que gastar 700.000 euros en manteniment de fons a l'any em sembla massa. Bueno, doncs, si no hi ha més preguntes, m'agradaria fer un últim torn d'observacions, perquè ara estem a punt d'acabar. Hi ha una pregunta última, bueno, molt breu, perquè si no, no farem a temps. El micròfon està per aquí? Aquí, el senyor d'abans, es veu que... Ràpidament, sisplau. Sí, això el que em va per als habitants de Barcelona i els turistes, que també, que els lavabos públics, que siguin gratuïts, no n'hi ha a Barcelona. No n'hi ha, o sigui, Barcelona és un fàstic per l'anglès i català si una persona ha d'anar al lavabo. A no ser que vagis a un bar i gastis el que sigui, doncs no pots. I per això, per mi és una cosa indigna. Gràcies. Bueno, doncs segurament, gràcies per aquesta intervenció sobre un problema que també s'ha de tenir en compte. Per lo que és el tema general de que hem partit aquest vespre debatint, el fet és que la dinàmica turística, a la manera en què s'està desenvolupant els últims anys, és un fenomen que no és només de Barcelona. El fet de tenir aquesta facilitat de transport, segurament, tal com ha arribat fàcilment, es pot bloquejar en algun moment. Jo crec que segurament una observació que a vegades parlant i discutint amb persones d'àmbits no estrictament d'arquitectura, a vegades diuen, bueno, però es pot entendre que hi hagi sensibilitat de cara als ingressos i a les oportunitats que dona el turisme. Però es pot pensar una ciutat amb un fenomen que tan ràpid ha arribat i potser tan ràpid pot desaparèixer? Doncs jo voldria, si us sembla, acabar aquesta mena d'última pregunta, no? Amb uns comentaris vostres sobre aquest dubte de que a vegades surt. O sigui, l'èxit ha arribat més del que s'esperava, com ens ha recordat
la Maria Robert, no s'esperava tant, ha arribat ràpidament, té influència perquè hem vist de que pot tenir, pot ser suggerent de cara a algunes decisions de planejament o d'inversió, però això pot desaparèixer molt ràpidament per raons que no depenen de nosaltres. Si tots, per exemple, veiem la pau a l'Orient Mitjà, doncs això, per exemple, podria suposar una davallada molt important de tot el turisme que, no ens oblidem, ha pujat precisament en correspondència d'una baixada del turisme que se n'anava normalment a Egipte o als llocs colindants per fer un turisme de platja econòmic interessant a nivell de béns culturals. Amb aquesta pregunta m'agradaria fer un últim torn de petites, curtíssimes intervencions abans de despedir-nos. Qui vol començar? Eduard Bru? La pregunta quina és concretament? La pregunta concretament és si efectivament aquesta dinàmica turística pot tenir dignitat com d'influència a llarg termini de cara als que pensem ciutat. Jo crec que sí, però el que no farem res és si ens pensem que d'alguna manera automàtica tots tenim dret a tot o que les coses surten soles, no? És a dir, la vida és una contínua transformació, la veritat. Hi ha coses que es perden i altres que es guanyen. És a dir, o es prohibeix el turisme, que bueno, potser algú s'ho planteja, no? Però no semblaria molt intel·ligent probablement, no? Perquè jo crec que el necessitem econòmicament i a més és també una forma d'aprenentatge, d'arrossament amb els altres, no? O es prohibeix o hem de negociar amb la realitat i negociar amb la realitat implica canvis, no? Llavors jo francament em preocupo quan algú diu no, és que aquí, sobretot que el turisme no s'extengui i no ho faci participar a altres zones de la província de Barcelona, perquè perdrem? Bueno, perdrem, però també guanyarem, parlem-ne abans de dir, escolti, no. És a dir, jo crec que el projecte comú, el projecte de ciutat és un projecte comú i les coses es transformen. I el transformar-se, doncs a vegades un paga un peatge, però ha d'estudiar si això li surt a compte, a pagar alguna cosa per al final guanyar alguna cosa col·lectivament i ell potser el termini primer no serà un mateix, però després s'arribarà. És a dir, que jo crec que l'actitud resistencial no és intel·ligent. Que el turisme provoca molts problemes, sí, però existeix, el que es tracta és d'utilitzar-lo amb sabidoria i naturalment tenim que canviar coses i algunes perdrem, però hem de valorar el que perdem i el que guanyarem. Això sona molt abstracte, però clar, si agafem actituds essencialistes de considerar que està radical malament, doncs potser ens quedarem molt tranquils, però jo crec que ens equivocarem completament. Jo molt ràpid, jo difereixo amb una cosa, no ha crescut ràpidament. Si mireu la gràfica que ens ha ensenyat la Maria abans, veureu que això és un tema de 20 anys i que ha crescut gradualment. I jo crec que no baixarà tampoc de pressa. No baixarà de pressa, a no ser que tinguem la desgràcia de tenir un atemptat, un efecte de causa major. Un atemptat podria causar una baixada bastant ràpida del turisme. Bueno, a veure, crec que no, jo crec que l'impacte seria bastant important. Jo crec que el turisme ha vingut per quedar-se i l'hem de saber gestionar, i hem de saber gestionar els impactes negatius que té, que no havíem sabut veure quan el vam promocionar. I que entre tots hem de buscar solucions, hem de buscar propostes, hem de buscar maneres de gestionar tots aquests impactes negatius que no hem sabut veure. I estic d'acord amb l'Albert que l'hem d'estabilitzar. És a dir, jo m'escandalitzo quan sento els del gremi donar xifres que fan la pell de conyer, perquè és veritat que hem de reconèixer que la nostra ciutat té un sostre i té una capacitat i aquesta capacitat no l'hem de sobrepassar, no hauríem de sobrepassar-la, i amb aquesta capacitat ja tenim impactes negatius, doncs imagina't-ho, no? I després és cert que també hem de tindre un pla B, perquè quan això comenci a davallar, que pot ser que comenci a davallar, que no serà de cop, segurament, doncs tindrem situacions complicades. Fa 8 anys vam fer un pla, i ho ha dit l'Albert també, perquè l'Ajuntament posés sòl públic per fer hotels, i tenim 8 hotels de la ciutat amb sòl públic, que encara els tenim. De l'època de les Olimpiades. Sí, no, 8 anys després de les Olimpiades, o 5 anys després, perquè això es va fer, però va tardar a provar-se 5 anys o 6 anys. I encara tenim 6 o 7 hotels amb sòl públic, el Juan Carlos I, per exemple, això és amb sòl municipal. I haurem de pensar què passa quan això comenci a davallar i tinguem accés de places hoteleres, també ho haurem de rumiar perquè ens passarà això.
tard o d'hora ens passarà. Per tant, hem de començar a pensar no només en els impactes negatius i com gestionar-los, sinó en què passarà quan això s'estabilitzi o comenci a baixar, perquè aleshores també tindrem problemes. Sí, jo crec que ningú ha dit que parem el turisme. Jo el que dic és que segons quines intervencions fas, segons quins espais, generes una agressió en aquests espais. I llavors aquí com els costos i els avantatges no es reparteixen, i he posat un exemple que és molt clar, d'espais de la ciutat que estan, per cert, algunes intervencions de la sala, te'n dones compte del que jo deia. Jo crec que hi ha molta gent de Barcelona que no coneix ni els barris de la ciutat i parla de coses més per l'imatge que té de fora. El que hi hagi més atur a nou barris no és perquè allà no hi ha llocs de treball. De fet, el mercat laboral de l'àrea metropolitana de Barcelona és un mercat laboral més o menys integrat. Cada dia entren a Barcelona, no me'n recordo, són 500.000, mig milió de persones que ve a treballar fora i cada dia sortim de Barcelona gent que va fora. Si nosaltres tenim més atur, és perquè l'atur sempre afecta de forma desigual a l'estructura professional de la gent i afecta més allà on anomena els treballadors que estan a la base de la piràmide sempre són els que reben més l'atur a tot el món. No? I per tant, el que explica això és un efecte classe, no és un aspecte espaial. No? Jo també crec que el turisme ha crescut, que és un procés, però que és un procés llarg que coincideix amb aquest canvi en el model de transport. Si els que, jo no sóc especialista, però tot el que he anat llegint i discutint, si tot el tema del petroli, que ara sembla que va barat, doncs segurament acabarà. Si hi ha més regulacions ambientals que són necessàries, el transport aeri, això canviarà la torna. Crec que és insensat pensar que es pot seguir creixent. O sigui, que és insensat perquè jugar a la ciutat a una carta i que la ciutat té que anar a fer altres coses. I l'altra cosa és que el que sí que em sembla que es té que, sobretot, començar a regular aquelles coses que són més depredadores. No? I jo crec que el tema de l'habitatge dels pisos turístics s'ha mostrat que és una qüestió depredadora tant en termes dels efectes que té pel veïnat com pels aspectes també d'impostos i tal, que al final un cop més torna a ser una cosa, una qüestió que també hi ha ciutat. No? Si volem fer altres polítiques també hem de tenir recursos. Per tant, si deixem que prosperin activitats que són molt depredadores o, per exemple, deixem que el model d'hostaleria, de restauració és un model unificat. O sigui, fa un parell de mesos tenia que dinar vaig anar per casc antic. No? No hi ha, els restaurants de tota la vida ara són tots de tapes. No? O sigui, s'acaba sent un model tan unificat que al final, és el que deia ella, no? Al final estem carregant les botigues que eren el museu obert de la ciutat. Per tant, si tu això no ho controles, és que acabarà que al final el turista no vindrà perquè dius, hòstia, això per anar a un parc temàtic... Això, jo recordo fa temps una xinesa que deia, no, és que el millor és fer parcs temàtics, i bueno, però al final algú farà una Barcelona, un parc temàtic Barcelona, com ja tenen el Venècia a Las Vegas, i serà més barat encara i aniran allà, no? O per exemple, per tant, el que plantegem és això, no? Jo, molt ràpidament, jo crec que tenim el que vam començar a pensar el 92, per bé i per mal. L'efecte ha sigut d'un creixement exponencial. Recordem que el pla d'hotels, els primers que estaven en contra eren els hotelers, una cosa inversemblant. Ara estan posant pressió l'Ajuntament, però els primers que anaven en contra, jo no ho sabia, però me'n vaig estar-ho preguntant. M'han explicat, per tant, al tanto. Jo crec que el que, o sigui, costarà molt o poc, però hem de desitjar un futur diferent i em sembla que en aquest moment la producció a la ciutat és una cosa que aquí i arreu torna a prendre força. Sembla que això és el que estan fent algunes ciutats, apostar per producció, no per artesania, aquesta, però sí per producció. Crec que tenim quantitat d'edificis molt grans, molt cars de mantenir, i això és un pes, un lastre per l'Ajuntament enorme, que jo no sé quin, avui m'explicava un fill meu, el cost de manteniment amb llum de l'edifici on ell està estudiant, i és increïble. Per tant, edificis construïts en un moment on aquestes coses no comptaven, aquests edificis es poden subdividir, activar, millorar, canviar, no? Segurament la idea de fer més museus
diguéssim, la idea que va ser tan exitosa i que em sembla que comparteixo, que deia el Bracivit, de dir, bueno, col·loqueu un museu al casc antic i així revitalitzarà, funciona, no sé si en aquest moment el museu del 92 és un museu. Això és el que em pregunto, no? Segurament el museu, l'ús que va fer revitalitzar un barri, efectivament, i el va transformar i li va donar la volta, avui en dia potser no és un museu, no? O potser, no ho sé, però tenim quantitat d'espais a punt de ser conquerits pels ciutadans, que molt grossos, amb uns sostres molt alts, amb quantitat de llums caríssims, no? No ho sé. I insisteixo, vigila el que desees perquè moltes vegades es compleix. No, no sé qui ho deia això, però és així. No? Bueno, gràcies. M'agradaria que les últimes paraules per tancar el vespre i el cicle fossin del Lluís Domènech, que és el president de l'Associació Arquitectes per l'Arquitectura, que ha organitzat tot aquest debat. Sí, sí. Sobretot agrair a l'Alessandro que ha preparat aquest cicle d'una manera molt sustentable i molt intel·ligent. I després jo crec que avui la sessió d'avui ha sigut un prototipus de lo que APARA pretén, és a dir, estar present a la ciutat, que els arquitectes estiguem compromesos amb la ciutat i que no ens veiem a nosaltres mateixos com uns senyors que només treballem amb el nostre projectet. L'altra cosa també em sembla que és la sessió d'avui ha sigut diguem, el paradigma potser de les tres de lo que se'n pot dir una discussió civilitzada. S'han dit coses molt oposades, s'han dit, algun diari de Madrid podria dir, gran combat entre los Albertos. No, però això a Madrid va així, eh? I en canvi jo crec que això ha sigut I passa una cosa, que després diuen, bueno, és que a Barcelona en passen tantes d'aconteixements, però en passen molts, que són pures presentacions, pures ventes, en el millor sentit de la paraula, pures premis, pures, però discussions, com la que hi ha hagut avui aquí, tampoc se'n fan tantes. Per tant, crec que hem de seguir insistint i moltes gràcies als que heu participat. Gràcies i a reveure.